Bon dia, benvinguts al Centre d'Equitació Poniclub Catalunya. Bon dia, avui toca complir els vostres desitjos. Bon dia, mentre estem refiant... Seguint amb el que estem fent, amb el concurs online... Hola, sóc la Jèssica i avui us ensenyaré a entrenar. Bon dia, policlupero. Hola. Hola, hola, bon dia. I teniu la Xisca, que està amb el Julian. Hola. I la Mireia, que està amb el Mel. Bon dia, avui al Centre Poniclub Catalunya... I amb els vídeos i la formació que estem fent a distància... Polis, anem a repassar una mica... Bon dia, anem a veure el grup... Bon dia, avui toca mirar com estan tots els nostres ponis. És que tinc un cotxe, hasta mañana. Us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem aviat. Adeu! Si teniu algun desig més, el li podem... Adeu!